Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Tenim les vinyes connectades per USB. Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Som els avis més catxondos de la internet. Orgue, ara em penso que se m'ha penjat el Windows. Hola, nens i nenes. Molt bona nit. Jo sóc en Jaume. Jo sóc en Miquel. I això és Informàtica de nivell. Hey! Molt bé. M'ha tornat a caure el bastó. No, perquè no tens reflexos. Que no saps gaire, perquè clar, estic allà pasturant. I agafa'l, que els ho vaig explicar el tema d'avui. El tema d'avui, és un dels més importants, un tema estrella del món de la informàtica. Quin és? Quin és? És una cosa molt important. Es tracta, ni més ni menys, que de l'internet. L'internet, I l'internet és un dels mitjans de comunicació més importants. Per què? Perquè avui tothom l'utilitza. Tothom l'utilitza. Clar que sí. I amb això volem dir que no és només una cosa pels joves. No. També per la gent gran. Mira nosaltres els anys que tenim i en som uns expertos d'internet. Clar que sí, ja ho diu la pròpia paraula. Internet, que és inter, del llatí entre, i net, que és el fill del meu fill. O sigui, entre nets, com nosaltres, que sempre ens encajen els nets. Sempre estem entre els nets. Però a veure, te vols deixar de tonteries i anem al tema, perquè jo sé que avui t'has llegit el guió i te vols fer el xulo. Ho he fet bé, Ho has fet bé, però has d'intentar que no se te noti tant. Però bé. Va, continuem. Vinga. I això de l'internet, quan va sorgir? Doncs va sorgir en un moment que van dir ens inventarem una cosa, un sistema de comunicar-nos diferent per no haver de fer servir sempre el telèfon. Sí, senyor. Però què passa, que ara, si no tens línia telefònica, tampoc te pots connectar a internet. També és veritat, això. Vaya dilema. Però bueno, antigament, a la prehistòria de l'internet, la internetestòria, t'havies de connectar amb un mòdem, d'acord? Que tu te connectaves i allò amb el mòdem te connectaves. Però ara ha sortit un de nou, que és el router. El router? Això és el que jo faig quan acabo de dinar, el router. Que no, home, no, el router. El router serveix ara per connectar-te a l'internet, però el que ara se'n denomina ADSL o banda ancha. Clar, ara sí que entenc. Això de la banda ancha aquesta que dius, deu ser perquè com que s'ha posat tan de moda, això de l'internet, els amos segur que s'han hagut de fer aquesta banda més ampla, no? Perquè necessita un puesto més gran per ingressar els diners. Que no, que t'ho estic dient tot el dia. Això de la banda ancha significa que tens més capacitat de transferència. Collons, si ja t'ho estic dient, una capacitat de transferències bancàries. No. Per tenir connexió a internet necessiteu una companyia que us faci la connexió. Què vols dir la companyia? Jo a vegades me connecto sol, sense companyia de ningú. No, hombre, una companyia d'aquestes que et donen d'alta la connexió d'internet. Vale, tu vas dir aquests, els guanadurts, aquests, els terrats i els estel, no? Aquests mateixos. Però cuidado, perquè heu d'anar molt de compte amb les companyies que aneu, perquè donar-se d'alta és molt fàcil i tot t'ho pinten molt maco, però després per donar-se de baixa és molt més complicat. Tu diràs si és complicat. Primer has de trucar, dient que no pots anar a la feina. Després has d'anar al metge, que te faci un paper, I després, els 3 primers dies a sobre, els has de pagar tu de la teva butxaca. Que no, que m'estic referint a donar-se de baixa d'aquesta companyia d'internet, que et demanen moltes dades i és molt complicat. El que t'estic dient, mira, tu truques, vale? I com que no te fan cas, vale? Has d'anar al metge que te recepti un Transilium. I mentrestant, tu paga, vinga. Home, ben virat, ben bé és el mateix, perquè sempre acabem pagant, Sí. Però bueno, això, mira, és una cosa que funciona d'aquesta manera. La qüestió és que fins aquí, avui, el tema d'internet, el programa de Jaume i Miquel Informàtica de nivell, i ja us explicarem més coses d'aquest tema, és que és molt i molt llarg. Ja s'acaba? Jo m'he quedat amb ganes d'explicar més coses, La setmana que ve, vale? Vinga, a reveure. Vinga, adéu. Escolta, Jaume, una cosa. Digue'm. Tu creus que nosaltres ens podríem agafar una baixa d'aquestes temporals, com aquesta de la Campanades? Campanarios. Campanarios.